Soc el Carles Valverde, el responsable de la vertical de Food Service d'Atlantis IT. Atlantis som una empresa innovadora que donem solucions a la geolocalització i a tots els recursos mòbils que pugui tenir una empresa. Atlantis som persones innovadores, expertes en proveir solucions per la mobilitat basades en la geolocalització i a l'Internet de les coses. Una de les nostres solucions innovadores podria ser el servei que oferim d'Atlantis Delivery, que és un servei basat en la traçabilitat de les entregues. Som capaços de dir-li què ha de carregar i com ho ha de carregar als xofers dels vehicles. A més, aportem un recull de dades de les entregues, dels moviments, dels sensoratges dels vehicles, que ens permet oferir una millor qualitat al servei que dona als clients per poder donar una resposta front a incidències que es donen en temps real o fins i tot poder preveure incidències que es puguin donar segons els temps d'entrega o les faltes que pugui haver de temperatura en moments concrets. La solució es basa en una plataforma web on el client des de l'oficina pot accedir a veure totes les dades i es basa en una aplicació del mòbil al qual els xofers tenen accés per executar el que són les entregues. A més, es basa d'un sistema Power BI perquè puguin fer una anàlisi, un business intelligence, perquè puguin fer tota l'anàlisi de la dada. Els reptes que ens estem trobant amb els nostres clients del sector alimentari sobretot és que volen millorar l'eficiència i les mermes, a part de poder tenir una traçabilitat per fer controls d'auditoria de temperatures i per poder donar resposta a qualsevol petició en qualsevol punt del procés que els hi pugui sorgir. Per tant, nosaltres és on entrem en joc amb el recull de dades i amb la possibilitat de poder analitzar aquestes dades. Creiem que les empreses del sector han de fer el salt cap a la digitalització i han de dedicar els seus esforços per poder tirar endavant aquesta digitalització. Així seran capaces de recollir dades per ser més eficients i per poder prendre unes decisions més objectives. Animem als associats del clúster a que siguin valents, a que tirin endavant els seus projectes de digitalització. En qualsevol punt del seu procés és possible i han de dedicar els esforços necessaris i nosaltres voldríem ser els seus partners tecnològics en qualsevol projecte que els hi pugui sortir basat en la geolocalització o amb el sensoratge de temperatures dels seus recursos mòbils.